Aquest és l'aspecte actual de la plaça Espanya de Bellavista. I així és com quedarà després de la remodelació. El principal canvi, l'eliminació de l'illa central. És una illa que està aixecada i està una mica amagat tot. Llavors, del que es tracta és de baixar el paviment fins a nivell de terra, de manera que els cotxes i els peatons circulin per la mateixa alçada, amb una velocitat de 20 km per hora, com a molt, en el tema dels cotxes, i sense cap tipus de senyal de circulació. És una plataforma única. La nova plaça conservarà els arbres existents. La remodelació costarà gairebé 650.000 euros, finançats al 50% pel Pla de Barris i un post de 2012. És a dir, que els diners no sortiran dels impostos municipals. L'objectiu és crear un nou espai de trobada dels veïns i millorar-ne la qualitat de vida. És un projecte en el qual guanyem cap a 600-700 metres quadrats d'espai per vianants i, com podeu veure, és de prioritat absolutament invertida. Per tant, el vianant i la persona predomina per sobre del vehicle. Bellavista és un barri de nova construcció dels anys 50, que en aquell moment l'urbanisme doncs, tenia molts desequilibris, i el que pretenem una mica és, a través de l'urbanisme, portar a terme una transformació social d'un entorn que ha de millorar la qualitat de vida del lloc on és més necessari del municipi. Aquest dijous el consistori ha presentat la reforma als veïns. Les principals preocupacions han estat la disminució de les places d'aparcament, de l'espai de càrrega i descàrrega i, sobretot, la convivència entre vianants i vehicles. Sí que és veritat que és una plaça que es posa a un nivell més baix, però els vehicles no aniran més poc a poc. Hi ha un trànsit que és molt gran, amb la qual cosa el que farà és que farà unes retencions que la plaça anirà pitjor que el que és ara. Una de les coses que em preocupava era el tema de la circulació, i ves que ja ho tenen estudiat, i ves que amb aquestes mesures que es prendran, amb una mica d'educació, per tant, tant els vianants com els cotxes, s'anirà solucionant. Jo el projecte penso que si això dona més mobilitat en el barri en comptes de treure-la, és el millor. El projecte encara està obert i properament el consistori el presentarà específicament als comerciants. De moment no hi ha data d'inici de les obres, però s'estima que un cop comencin, els treballs duraran 12 mesos.